dia per la vesprada. Benvinguts a esta València contada sobre velluters, en què tornem a Ciutat Vella. La València contada la van començar en el barri del Carme, després hem anat a molts altres barris arreu de la ciutat i finalment en la novena jornada hem tornat a Ciutat Vella perquè com veieu en este mapa, Velluters està així en el districte de Ciutat Vella, en la part sud-oest. Més o menys, si veiem un zoom, així veieu marcats els diversos barris de la ciutat, Velluters seria el que és l'1.4, més o menys marcats pels límits del carrer Quart, Moroseit, Santa Teresa, Maldonado, Avinguda de l'Oest, i oficialment el carrer Hospital tallaria el barri de Velluters. Dic oficialment perquè en realitat jo vos parlaré, i tradicionalment s'ha considerat, que també el que és l'antic Hospital General, on està la biblioteca de l'hospital, és una part integrant de Velluters. De fet, molts dels edificis de Velluters estaven connectats directament amb l'Hospital General i, per tant, com dic, com s'ha considerat sempre, nosaltres parlarem així d'eixa part també com si fora Velluters. I sempre que parlem de la Ciutat Vella hi ha una càrrega històrica i patrimonial molt més gran que en la resta de barris de la ciutat. Bàsicament perquè estan amb més població i amb més activitat des de fa més de temps. I el que farem avui ací, ara, serà un passeig històric pels principals monuments i per les principals restes del barri de Velluters. No ho podrem veure tot, perquè, com dic, hi ha una càrrega històrica molt gran, però sí que almenys els principals des de fa uns 1.000 anys. Des de fa uns 1.000 anys, i per això hauré de condensar-ho tot, perquè en concret en el barri de Velluters les primeres restes que tenim o les primeres notícies de població documentada són de fa, doncs això, 1.800 anys, 1.000 o 800 anys, en època andalusina. I intentem situar-nos ara què era Velluters o què hi havia ací en època andalusina. Ací veiem un mapa de la ciutat, veiem Ciutat Vella i veiem els tres perímetres amurallats històrics de la ciutat. El més menudet de tots, el del centre, és el perímetre de la muralla romana del segle II. Després veiem en roig el perímetre de la muralla islàmica dels segles XI-XII i finalment veiem en blau la muralla del segle XIV, la muralla cristiana. Per tant, fa uns 1.000 anys, Velluters, que seria tota la part que veieu ací al sud-oest, seria el barris del Mercat i de Velluters, era una zona que estava extramurs, estava fora de la muralla, fora de la ciutat de València. I ara veurem més o menys què és el que hi havia a través d'aquestes dues imatges. En la imatge de la dreta veieu un zoom del que seria el mapa actual marcat el límit de Velluters, que vos he dit abans, Quart, Santa Teresa, Avinguda de l'Oest i finalment carrer Quevedo. I a l'altra part veieu un esquema del que hi havia a la zona fa entre 1.000 i 800 anys. I podeu veure algunes referències. Per exemple, podeu veure els murs de la ciutat de Valencilla, a mà esquerra, i també a mà dreta. Podeu veure també la corba eixa tan típica que fa el carrer Moroseit, Santa Teresa, per ací, passant per ací mateix, que en realitat era la séquia de Rovella, era ni més ni menys que la séquia de Rovella. I el que hi havia ahir en època andalusina, doncs, per exemple, veieu que dins d'eixa corba, el que actualment seria carrer Eixarcs per ahir, que és barri del Mercat en realitat, hi havia un raval, que era el raval de Rajosa. També veiem que hi havia el que ara actualment és el carrer Quart, que era l'eixida principal per l'oest, per la Bab al-Hanax cap a occident, i a banda i banda del carrer Quart hi havia algunes construccions, com veieu ahir. També veieu en el mapa, en l'esquema de la València andalusina, que hi havia com una espècie de braç sec del riu Túria. És això que veieu en verd, que actualment passa pel carrer Murillo, i que en realitat era un torrent que quan plovia molt s'inundava, i de fet ho veureu molt clar si aneu a les Torres de Quart. Fixeu-vos que de les Torres de Quart al carrer Murillo, que està al costat, hi ha un pendent claríssim, hi ha almenys mig metre de pendent, perquè en realitat allò era un torrent del riu. I què tenim al sud d'aquest antic torrent del riu Túria, al sud de l'actual carrer Murillo? Doncs com veieu allà tenim el que seria més important en època andalusina en aquesta zona. Tenim una almúnia, l'almúnia d'Abdalaziz.
Qui era Abdelaziz i què era la seva Almúnia? Doncs Abdelaziz va ser el primer emir autònom de la taifa de Valencilla en el segle XI. Era ni més ni menys que net d'Almansor i per els darrers estudis arqueològics i documentals pensem que probablement la seva Almúnia, una Almúnia era una finca d'esplai, una casa jardinada, per exemple, si vos he posat una imatge dels jardins de l'Alhambra, evidentment no seria tan esplendorosa com l'Alhambra, però sí que era una mostra del seu poder com a emir i segurament així celebrava les seues vetllades poètiques, bevien, menjaven i estava segurament així. De fet, segurament baix dels nostres peus hi ha una part de l'Almúnia d'Abdelaziz. Igual està així l'esperit d'Abdelaziz pensant en que bé que es vivia en la València andalusina de fa 1000 anys, almenys ell, que era l'emir, perquè anava més o menys del carrer Murillo al que seria Encendre, més o menys, que estem precisament en eixa part. La resta d'esta zona, com veieu en aquest esquema, no hi havia molta pressió urbanística, estava pràcticament buida. I això va fer que, quan van arribar els cristians, tota aquesta zona estava un poc amb espais buits. I a poc, després de la conquesta de Jaume I, després de la conquesta de 1238, els cristians que van anar arribant van anar completant-la, van anar creant una nova trama urbana fins que quan es va fer la nova muralla en 1360, doncs ja hi havia una trama més densa. I qui es va instal·lar així en època cristiana? Doncs sabem que en primer lloc, per exemple, es van instal·lar, ahir on veieu marcat en un cercle, els carnissers. El carrer de Carnissers, evidentment, el seu nom és perquè ahir es van instal·lar els carnissers. Per què es van instal·lar els carnissers en aquesta zona? Doncs en primer lloc perquè estava a prop del mercat i per tant podien vendre la carn, i en segon lloc perquè era una zona on podien tindre cases amb corrals on tindre el seu bestiar, perquè com dic hi havia poca pressió urbanística. També sabem que entre els segles XIII i XIV es van instal·lar els pellissers. Els pellissers normalment van on van els carnissers. Per què? Doncs perquè els pellissers treballen la pell dels animals morts i, per tant, treballen el cuiro i, per tant, on van els carnissers, una vegada que maten els animals, doncs la pell s'utilitza per a aquests altres treballs. I així, com dic, a poc van anar establint-se cada vegada més edificis en aquesta zona. I el que farem ara serà també veure d'una manera cronològica quins grans edificis, quins grans monuments es van anar creant en tota aquesta zona del barri de Velluters. Per exemple, un dels més antics va ser l'ermita de Santa Llúcia, que la veieu així, l'ermita de Santa Llúcia, pràcticament al final del que actualment és el carrer Hospital, donant a Guillem de Castro. Es va instal·lar a finals del segle XIV. La confraria de Santa Llúcia, la patrona dels invidents, va fer aquesta ermita, en realitat no no és un edifici medieval, és un edifici posterior, entre el barroc i el neoclàssic, com es veu clarament en el seu interior, però va ser un dels primers edificis importants d'esta zona. A més, cal dir que l'ermita de Santa Llúcia i la confraria de Santa Llúcia sempre ha sigut molt popular. Des de la mateixa edat mitjana fins a l'actualitat ha tingut milers de membres i en l'actualitat encara avui en dia el dia de Santa Llúcia és un dia gran en Velluters, en tota aquesta part de la ciutat celebra una gran tabalà, normalment es feia porrat, es reparteixen milers de pans beneïts, etc. I per tant, d'alguna manera, també ha configurat aquest teixit social del barri. Al costat de l'ermita de Santa Llúcia, molt poc després, uns anys després, es va instal·lar l'Hospital d'Innocents i Folls. Així veiem a un dels seus impulsors, el pare Joan Gilabert, que per voler defensar els malalts mentals va proposar la construcció d'un hospital de malalts mentals. De fet, com és sabut, és el primer hospital especialitzat en malalties mentals d'Europa, encara que a finals del segle XV, unes dècades després, l'Hospital d'Innocents ja no només es va especialitzar en malalts mentals, sinó que va centralitzar tots els hospitals de la ciutat i es va convertir en l'anomenat Hospital General. Hospital General que atenia a pràcticament tots els malalts de la ciutat. Hem de pensar que abans de l'edat contemporània els malalts pobres anaven a l'hospital. Els malalts rics feien que el metge vingués a casa i, per tant, l'hospital era un lloc, en realitat, de pobres, però com quasi tota la gent era pobre, doncs això es va convertir en la gran institució sanitària de la ciutat de València. De fet, així veiem un plànol del segle XVIII i veiem tot el complex que es va acabar fent
Així baix veieu el que seria Guillem de Castro, per la part de dalt el carrer Hospital, i dins veiem una infermeria, pavellons, un pavelló de malalties contagioses, dispenseries, una església, etc. Va créixer moltíssim el conjunt. El que passa és que en l'actualitat només es conserva una part d'aquest gran complex hospitalari. Per què? Doncs perquè en els anys 60, quan es va construir el nou Hospital General, en el carrer, en l'avinguda Tres Creus, amb l'avinguda del Cid, doncs es va enderrocar la major part d'edificis d'esta zona. No obstant això, s'han conservat alguns. Per exemple, s'ha conservat esta porta, que veieu ahir, un dels accessos originals del segle XV, però s'ha perdut tot el que l'acompanyava, que era la façana, una façana neogòtica de finals del segle XIX, molt més gran que el que veieu així, realment anava per tot el carrer Hospital, però tot això es va enderrocar. Un altre edifici que també s'ha conservat va ser la infermeria, el creuer d'infermeria, que era on estaven els llits amb els malalts, com veiem encara així en una foto de finals del segle XIX, en què també es veu molt clarament que és un edifici renaixentista, de mitjan segle XVI, amb aquests arcs de mig punt, amb aquestes columnes, etc. I com sabeu tots, segur que també tots heu anat alguna vegada a demanar algun llibre a la biblioteca de l'Hospital, actualment Biblioteca Pública Pilar Faus, convertida en biblioteca des de fa uns 40 anys. Un altre edifici molt significatiu que sí que s'ha conservat ha sigut el Capitulet de la Confraria, i es va conservar precisament per la seva importància històrica. El Capitulet de la Confraria era on es reunia la confraria que també va impulsar la creació de l'Hospital General, que era la confraria d'Innocents, Folls i Desemparats. La seva importància, a més, radica en el fet que la Mare de Déu dels Desemparats en un origen era venerada ací, la que actualment està en la Basílica. En un principi prové d'esta confraria, el que passa que com després la seva advocació va créixer tant, es va traslladar a la catedral i finalment es va fer tota una basílica per a ella. Però així veieu el capítol de la confraria que encara està. I així la imatge veieu, en realitat és una foto dels 60, quan s'està destruint tot el que hi ha al seu voltant. Un altre edifici que tampoc s'ha conservat, en aquest cas, és la Facultat de Medicina, l'antiga Facultat de Medicina, que es va construir a finals del segle XIX, donant a Guillem de Castro. De fet, crec que allò que es veu allà al fons és la finca de Ferro, i esta facultat pront va quedar molt menuda. Es va fer en els anys 30 la facultat del campus de Blasco Ibáñez, al costat també d'un hospital, en aquell cas de l'Hospital Clínic, però es van derrocar en els anys 60, conservant dos elements que encara es poden veure allí al costat de la biblioteca de l'Hospital, que són l'entrada amb estos arcs i una escultura del déu grec Asclepi que coronava la façana. De fet, així podeu veure estos arcs d'entrada, encara podem entrar a l'antiga Facultat de Medicina des de Guillem de Castro, però ja no hi ha res dins. O també, si entrem, allà al fons el veiem, està l'Asclepi, encara en aquest jardí arqueològic. En tot cas, ara ens hem anat pràcticament a la contemporaneïtat, però tornem arrere, tornem al segle XV i mirem, a banda dels carnissers, a banda dels pellissers, a banda de l'hospital, quins altres elements van anar configurant el barri. Doncs, per exemple, els fusters. Els fusters, tradicionalment en la València cristiana, estaven en la zona del Mercat, en el carrer del Trenc, però en 1447 hi hagué un incendi terrible, entre altres coses perquè es van cremar els magatzems de fusta dels fusters, i llavors van decidir dur-los a una altra zona no tan cèntrica, i van vindre precisament a aquesta zona de velluters. I així tenim la casa del gremi dels fusters. Encara que ells es van instal·lar en el segle XV, la casa no és del segle XV, és del segle XVIII, però realment és un palauet molt interessant, i de fet el que destaca més són, com no podia ser d'una altra manera, els treballs en fusta. Per exemple, les finestres, les portes i sobretot este fris i este teginat que veieu ahir dalt en la sala d'actes de la Casa del Gremi de Fusters, amb 60 cassetons fets amb fusta dels boscos de Xiva, que cada cassetó el va fer un mestre fuster amb una decoració diferent. Per tant, si alguna volta teniu oportunitat d'entrar, feu-ho, perquè realment val molt la pena. En tot cas, els fusters no van ser els que van donar el seu sabor més característic al barri, sinó que, evidentment, van ser els velluters, els que treballaven la seda fent vellut, que és el producte més de luxe, més preuat del treball de la seda. I els velluters es van començar a instal·lar a mitjan segle XV
En realitat és una tècnica importada de Gènova, van vindre molts artesans genovesos a establir-se ací, i ja a finals del segle XIX havien instal·lat també la seva casa del seu gremi. En aquells moments, ahir on veieu en aquest cercle, on està encara avui en dia el col·legi del gremi, el col·legi de l'Art Major de la Seda, el que passa és que, com veieu en este mapa antic, llavors la façana lluïa molt més, perquè donava a la plaça, donava a l'antiga plaça de Pellissers, que aquesta plaça va desaparèixer quan es va fer l'Avinguda de l'Oest. I ara la visió del Col·legi de l'Art Major de la Seda és un poc més forçada. Però en aquell moment, al principi del carrer Hospital, en la plaça de Pellissers, estava el gremi. El gremi es va instal·lar en el segle XV, però actualment l'edifici també és del segle XVIII. El segle XVIII és el gran segle de la seda, el gran segle d'esplendor de la seda, encara que encara es conserven alguns elements originals, per exemple, del segle XV. Per exemple, esta porta d'entrada al pati, com veieu, un arc apuntat, o l'escala de caragol, molt semblant a la que hi ha en la llonja, però, com dic, en general l'edifici és del segle XVIII i a més destaca per una altra de les grans indústries del segle XVIII valencià, que és la taulelleria. Per exemple, ho veiem així en la capella, en aquest paviment, o en el taulell ceràmic, panell ceràmic de Sant Jeroni, o també en el paviment de la sala d'actes, el famós paviment de la sala de la fama, en què estava dedicada a aquesta divinitat, un poc també simbolitzant aquest gran creixement i aquest esplendor de la seda en el segle XVIII. Vist un poc estos principals elements que es van assentar en el segle XV, ara veurem altres que es van instal·lar sobretot en època moderna, del segle XVI al segle XVIII. I a més, per a ja anar ubicant-nos en el barri, ens ajudarem d'esta vista aèria. En aquesta vista aèria ja veiem les dues coses de les quals acabem de parlar. Ací veiem en roig marcat la casa del gremi de fusters, que dona al carrer Balmes i a la plaça de la Botxa. Ací, a aquesta altra banda, veiem el Col·legi de l'Art Major de la Seda, molt a prop del creuer d'infermeria, com veieu, de l'hospital. I ara vos parlaré del convent de l'Encarnació, que veieu amb un cercle verd. Com veieu, un convent molt gran, prou important, un convent de monges carmelites. Ací el veieu en l'actualitat, l'entrada a l'església, i en la part d'ací el que seria una part del convent. L'edifici es va instal·lar, la comunitat es va instal·lar en el segle XVI, però l'edifici és del segle XX. Va quedar molt malmès durant la Guerra Civil i es va reconstruir per complet en els anys 40 i 50, amb una particularitat molt gran, i és que tota la part que veieu ací a mà dreta, si ens fixem, els baixos són locals comercials. Deu ser un dels pocs convents del món en què els baixos es dediquen a que hi hagi un casal faller, una pizzeria, un restaurant, una peluqueria, etc. Ho van fer explícitament, a propòsit, perquè amb el lloguer dels baixos comercials paguen el manteniment de la comunitat religiosa de monges, que a més crec que és de clausura. Pel que fa a aquestes monges, cal dir també una cosa interessant, i és que elles conserven la moreneta del Carme. Els valencians també tenim una moreneta, com la moreneta de l'abadia de Montserrat, així teniu les dues, la moreneta del Carme i la moreneta de Montserrat, que en realitat en un principi no estava ahí en el convent de l'Encarnació, sinó que es va trobar al costat del convent del Carme, i allí es venerava durant molts segles, però quan es va produir l'exclaustració del segle XIX, els carmelitans del convent del Carme van decidir deixar la talla en un altre convent carmelità, i en aquest cas el van deixar en el convent de l'Encarnació. I també si voleu entrar alguna vegada a veure-la, doncs veureu que no és tan negra com la de Montserrat, però sí que és fosqueta. Per això li diuen la moreneta del Carme. Passem, en tot cas, a un altre edifici eclesiàstic d'època moderna important, que va ser el que veieu així marcat en verd, el convent del Pilar. El convent del Pilar, de fet, va donar nom al barri també, el barri es diu barri de Belluters o del Pilar, de fet, oficialment es diu del Pilar, i com veieu així també era un edifici molt gran, el que passa que no en queda molt, queda aproximadament la meitat o menys. Per què? Perquè en realitat nosaltres ara coneixem l'església del Pilar, però abans era església i convent. Era el segon convent més important dels dominics a la ciutat, era un convent dominic, i de fet el que feien aquests dominics era donar servici religiós a tota la gent que estava en l'hospital, tant els malalts com els treballadors. I com veieu, no sé si ho veieu ahir, veiem l'església, la cúpula de l'església, i veiem l'inici del convent i com està tallat abruptament.
Per què? Perquè en realitat el convent arribava fins al carrer de l'Hospital, però en el segle XIX va ser exclaustrat, l'església es va convertir en parròquia i el convent finalment es va vendre i van fer la finca on encara avui en dia es fan la renovació dels DNIs, que hi ha una comissaria de policia, doncs aquesta finca està feta sobre l'antic convent del Pilar, i si ens fixem en la plaça del Pilar, veiem l'església a mà dreta, i això que veieu a mà esquerra és l'inici d'una part del convent, que en l'actualitat ja no és convent, són unes dependències annexes a l'església del Pilar, però fins i tot encara està el solar que va deixar l'exclaustració allí al costat. Finalment, l'altre gran edifici eclesiàstic d'època moderna, instal·lat a Belluters, és evidentment el col·legi i l'església d'Escolapis, que veieu ahir marcat en verd. Hi ha clarament dos elements, es veu molt clarament en esta foto aèria, el col·legi per una banda, veieu el pati, com es veu molt bé des de l'aire, i per una altra banda l'església totalment apegada, i que és coneguda, evidentment, per la seva cúpula. Ens situem en el segle XVIII, en aquest segle que, sobretot a partir de la dècada de 1730, és un segle de gran creixement, i el mateix arquebisbe de València, que va promoure aquesta obra, va voler que l'església dels Escolapis destacara per damunt de totes les altres esglésies. I tant que ho va fer, perquè van fer finalment la cúpula eclesiàstica valenciana més gran, no hi ha una altra més gran en totes les comarques valencianes, i impressiona realment per fora i també per dins. Són 24 metres de diàmetre i això, si teniu oportunitat, si no ho heu fet mai d'entrar a l'església, feu-ho perquè és realment impressionant. Aquell segle XVIII, com vos dic, va ser un segle de puixança, de creixement, i a més, en tot el Regne de València va créixer moltíssim la indústria de la seda, que tenia el seu epicentre en el mateix barri de Belluters. Amb telers com este, que encara es conserven, així es van instal·lar milers i milers de telers durant aquella centúria. I això va fer també que alguns dels industrials seders feren fortuna, feren grans fortunes i instal·laren edificis com este, com el Palau Seder de Foix, que encara es conservava en el segle XX, era realment interessant, un palau barroc, que al costat tenia una gran fàbrica o un gran taller on treballaven centenars d'operaris, però va ser enderrocat. Actualment està la imatge que tenim on estava el Palau de Foix, un solar, una finca lletgíssima, i el carrer del Bany, que està pràcticament semiabandonat. Afortunadament, un altre d'aixòs palaus seders sí que s'ha conservat. És el Palau dels Tamarit. El que passa que no té bona visió des de cap lloc. Està en el carrer Roger de Flor, donant al carrer Vinatea, però també és un d'aixòs típics palaus seders en què també tenia una zona per a treball dels artesans. Aquesta és una foto feta des del carrer Vinatea i actualment s'ha instal·lat el Centre UNESCO de València allí en el mateix palau. En tot cas, aquest esplendor del segle XVIII va quedar totalment trencat, de fet afonat, al llarg del segle XIX. Sobretot a partir de la dècada de 1850, la indústria sedera no va saber adaptar-se als nous processos industrials i es va afonar per la competència d'altres nuclis seders, tant europeus com orientals, i arriba un moment de crisi molt forta per a Belluters a partir de la segona meitat del segle XIX. Per això mateix van començar a instal·lar-se també institucions assistencials, en aquest cas no sanitàries, sinó directament de treball amb la pobresa. Per exemple, la institució que va crear la sor Juana Maria Condessa Lluc, una valenciana, que va crear l'Orde d'Esclaves de Maria, que és coneguda en la ciutat, i es va fer en un origen per a ajudar a les obreres pobres del barri de Belluters. De fet, actualment l'estan impulsant com a santa patrona de la seda. I va instal·lar un gran institut residència, ahir on veieu en la plaça de la Botxa, que ajudava a les dones que es quedaven sense feina i que es quedaven sense sostre, podien anar ahir durant un temps per a intentar trobar solució als seus problemes. Així ho veiem un poc més de prop, així de baix és en la casa del Gremi dels Fusters i al costat està aquella residència que en l'actualitat és una residència femenina sense més i evidentment les Esclaves de Maria tenen un col·legi molt conegut en el barri de Patraix. En tot cas, a partir del segle XIX, de finals del segle XIX, van començar els veritables problemes per al barri de Belluters que encara hem heretat nosaltres.
Entre altres coses, perquè no només va entrar en crisi la seda, sinó perquè, a més, es va convertir en el barri xino de la ciutat. I això també té unes arrels històriques que ara vos explicaré molt ràpidament. Quan es va fer la reforma urbana interior de la ciutat de València, de la ciutat vella, la zona més conflictiva de prostitució, de drogadicció, de bordells, era precisament el que actualment és l'Emiliador. Era Poeta Querol, el carrer Les Barques, la plaça de Sant Francesc, actualment la plaça de l'Ajuntament, etc. Quan van començar a fer aquella reforma, doncs tot aquest nucli marginal el van traslladar a la part de darrere de l'església de Sant Agustí, més o menys el carrer Mare de Déu de Gràcia. Què va passar finalment? Que en els anys 40 es va obrir l'Avinguda de l'Oest, i quan obrin l'Avinguda de l'Oest acaben traslladant tot aquest focus de conflictivitat al que actualment són el carrer Maldonado, el carrer Viana, Tor de l'Hospital, Triador, i això, a partir dels anys 40, es converteix en el barri xino de la ciutat. Si veiem, per exemple, una foto dels anys 70, això era Guillem Sorolla, i en l'actualitat, encara que s'ha reduït molt el radi d'acció d'aquest barri xino, el carrer Viana, en concret, és un focus conflictiu bestial. No sé si heu passat alguna vegada per allí, però realment, i pràcticament les 24 hores del dia, com veiem així en una foto molt més recent. En tot cas, també s'ha de dir que tot i aquests problemes que ha tingut Belluters al llarg del segle XX, també s'ha fet algun edifici interessant arquitectònicament parlant durant tot aquest període. Jo vos ensenyaré alguns poquets. Per exemple, l'edifici Alfonso de Javier Gerlich, que es va fer en l'any 1941, que és exactament l'edifici en el qual estem. Ara, si quan pugueu eixir, veureu que és aquest edifici, així veieu una foto, un edifici molt interessant, que a més té algunes semblances amb l'edifici Metropol, que darrerament ha estat en boca de tots, o també algun altre edifici interessant, són per exemple els que es van construir en Guillem de Castro, quan es va renovar aquest carrer en els anys 50-60, doncs per exemple aquest edifici Riera de José Enrique Zanón, o per exemple també hi ha alguna cosa molt particular, com aquest edifici de Facundo Martínez, que el va construir l'any 1971, que està en el carrer Maldonado 30, i que és un homenatge a Le Corbusier. És un homenatge a Le Corbusier perquè, per una banda, és un edifici racionalista, tant per fora com per dins, com directament, aquestes lletres que veieu ahí, al costat, diu Le Corbusier, que és una cosa que xoca prou quan ho veus per primera vegada. En tot cas, com dic, el segle XX va ser un moment de dificultats per al barri, i per això mateix, finalment, en els anys 90 es va aprovar un pla especial de protecció i reforma integral, en l'any 1991, per a Belluters, que ha intentat sanejar el barri i ho ha fet sobretot, ha sigut exitós en algunes zones molt concretes. Per exemple, en la zona de l'hospital, la zona de l'antic Hospital General, evidentment ha millorat moltíssim. No només perquè s'ha construït el MUBIM, amb aquest gran edifici de Guillermo Vázquez Consuegra, si veieu una de les entrades, sinó també s'ha construït el Centre d'Artesania Valenciana, s'ha posat allí la seu de la Universitat Catòlica de València, s'ha fet aquest jardí arqueològic amb les restes de l'antic complex sanitari, etc. Una altra zona que també ha sigut sanejada ha sigut la que està així al costat, on es van enderrocar tota una sèrie de construccions en el que actualment és la plaça Viriat, que abans no existia i s'ha fet nova. Si ho veiem en una vista aèria, tot això que veieu en gris, on s'ha fet tot un complex educatiu i cultural, s'ha construït l'Escola de Disseny, Superior de Disseny, l'Institut Valencià de Cultura, el Conservatori Professional de Música, una promoció de vivenda pública que també en el mateix estil arquitectònic, o també es va intentar sanejar el que seria el carrer Guillem Sorolla. El carrer Guillem Sorolla hi ha també diverses construccions que són ja del segle XXI, com per exemple, està tan interessant, que recorda d'alguna manera algun edifici de Coderc, en la confluència de Guillem Sorolla amb carrer Maldonado. En tot cas, també és cert que encara que moltes zones del barri han millorat, i la millora és evident, hi ha moltes altres zones en què hi ha un estat de semiabandonament. Per exemple, la plaça de la Botxa, en què tenim el grafiti més gran de la ciutat de València i un dels més bonics, en canvi la zona central està pràcticament semiabandonada.
O un altre cas paradigmàtic és el de l'antic Cine Princesa, que es va instal·lar com a teatre a mitjan segle XIX, que finalment per abandonament es va cremar en el 2009 i actualment hi ha un solar en el carrer Moroseit, que és de l'Ajuntament, que hauria de fer un equipament sociocultural que està programat, però que no mouen fitxa i no fan res. I no només hi ha solars així, sinó que hi ha solars al carrer Maldonado, al carrer del Bany, al carrer Triador, hi ha moltes zones de semiabandonament. En tot cas, la meva missió avui així era parlar-vos del passat del barri, d'aquest recorregut que hem fet pràcticament de 1000 anys en mitja hora, i per a parlar del present i del futur, doncs ho farem amb les convidades que tenim esta vesprada. Per la meva part és tot, moltíssimes gràcies.